Bones a tots! En aquest vídeo donaré 10 consells que a mi m'hagués agradat que m'haguessin donat els meus primers dies de classe amb adolescents. Per tant, vamos ahí. El primer consell: els alumnes disruptius no són el dimoni. Els alumnes no deixen de ser, sobretot estem parlant d'adolescents, no deixen de ser persones que s'estan construint. Per tant, no deixen de ser encara nens, tranquils, són adolescents, res més. Llavors, un consell que us puc donar amb aquestes classes més complicades o aquests alumnes més complicats és que estigueu a classe cuanto antes mejor. Això vol dir que si podeu estar 5 minuts abans del que arribin els alumnes, millor que millor. Un exemple ben clar és després de l'hora del pati. Els alumnes arriben molt emocionats, han vingut de jugar a futbol, de jugar a bàsquet, potser han tingut els seus problemes a l'hora del pati, i tu estàs allà que els deixes marge o com ells vulguin entrar a classe, no? Doncs no, has d'estar abans i tu marcar el to de com serà la classe. Al mateix temps, si veus algun alumne que s'està passant dins de classe, et servirà per dir-li de forma individual i no davant de tot el grup, dir-li, escolta, què et passa, escolta, porta't bé, cridar-li l'atenció o el que faci falta. Sempre és millor que feu les bronques individuals que no pas davant de tot el grup, perquè s'us poden rebotar. I no sols això, sinó que al mateix temps doncs, ja pots deixar coses preparades. Tu pots deixar apuntada a la pissarra part del que hauràs d'explicar o l'ordre del dia, fins i tot. D'aquesta manera, si tenen un dubte, doncs tu ja pots assenyalar la pissarra i de totes maneres també et pot servir perquè no perdre tanta estona a classe. Jo faig servir un mètode, sobretot amb els alumnes disruptius, que són aquests que intenten cridar l'atenció, intenten estar parlant o el que sigui, que és el següent. No busco mai la confrontació, això és molt important. Imagineu-vos que jo estic fent classe i ja tu ets l'alumne disruptiu i estàs parlant. Doncs jo segurament et faria això i seguiria explicant. Si veieu, no he parat en cap moment la classe ni he deixat que m'alterés a mi personalment com estava. Simplement això. Si aquesta persona segueix parlant, doncs el que faig és això. Aquest símbol vol dir que aquesta personeta s'ha d'aixecar i anar-se'n a un racó de la classe que ell o ella triïn. Un racó en solitari, que no hi hagi ningú més. Si protesta o si parla sola en aquest racó, el que faig és demanar a un noi de classe que vagi a buscar un professor i això implica un canvi d'aula o implica un canvi de... o s'ha de quedar fora o el que sigui, però tot i això significa que si l'he fet fora és una falta greu. Un alumne disruptiu vol alterar la classe, per tant, no deixis que això passi. El segon consell és poques normes i concretes. Això vol dir que no has de posar més de 5 normes. En primer lloc, perquè si hi ha poques normes, els hi quedarà més clar i li donaran la importància a cada norma que es mereix. Com més normes donem, menys importància acaben tenint. Sobretot també que aquestes normes no siguin molt genèriques. Tots sabem que ens hem de respectar. Libertad, paz y amor. Que hem d'arribar puntuals a classe. Tu has d'especificar què vol dir comportar-se bé a classe, què vol dir fer malbé el material i sobretot quines conseqüències implicarà no comportar-se bé a classe, no trencar el material o el que sigui. Sobretot si pots, basa't en les normes del centre, el reglament de règim intern del teu centre, perquè d'aquesta manera si algú té alguna queixa no ha de tindre la queixa amb tu, sinó ja la tenen amb el propi centre. Per tant, que vagi a parlar amb el cap d'estudis, que vagi a parlar amb la direcció, és igual, tu ets un treballador, per tant tu estàs fent complir unes normes concretes. Que no vols arribar puntual a classe? Cap problema, jo no sóc el teu pare, no sóc la teva mare, aplicaré les normes del col·le. El tercer consell, sobretot és molt important que siguis constant des de l'inici de curs fins al final, però els primers dies, els primers mesos, és molt important que deixis clar el que esperes d'ells. Si ets constant amb ells ràpidament ho pillaran. Això vol dir que el primer dia has de deixar molt clara certes coses que al llarg dels següents mesos hauràs de complir. Doncs, per exemple, els criteris d'avaluació. I amb criteris d'avaluació no estic parlant de percentatges, estic parlant de què passa si t'entreguen un treball o un examen sense el nom. Què passa si, pel que sigui, no t'entreguen el treball a la data? I sobretot també les normes, aquestes 5 normes que hem parlat. Sobretot, tinguis clar que s'aprèn molt de l'exemple que tu donis. Si tu vols alumnes tranquils, tu actua tranquil. Jo vaig tindre un alumne que es deia José Alejandro, que a segon d'ESO un dia estàvem fent una tutoria i va aixecar la mà per dir la seva opinió sobre un tema i va dir respeta para que te respeten, i allò em va quedar marcat. Les relacions són la clau.
no pots ensenyar a ningú si hi ha una confrontació, si hi ha mala relació, ja és una finestra tancada, no pots entrar allà. No estic parlant de que sigueu amics i que hagueu de saber tot l'un de l'altre, és relacions molt rares que a vegades veig entre profes que saben més de la vida personal o amb qui surten que no pas jo, i jo m'entero l'últim, però sí que intenta connectar amb ells, intenta preocupar-te que els hi agrada, intenta estar una mica al seu món, intenta entendre com pensen, com actuen. No abusis de la classe magistral. Això vol dir que intentis entendre que aquests nanos se passen 7 hores, 6 hores del dia allà i han passat molta estona asseguts. Si pots fer que la classe magistral dure 15 o 20 minuts, tu saps que aquests 15 o 20 minuts els alumnes t'estaran escoltant, o per almenys faran veure que t'escolten, perquè ja entenen que tota la resta de la classe podran parlar entre ells o podran fer alguna cosa més dinàmic, més pràctic en relació al temari. Fins i tot jo me fixo molt en les hores complicades. Tots sabem que hi ha unes hores que és molt difícil fer classe, de 50 minuts o de 40. Per exemple, els divendres amb tercer d'ESO de 12 a 1, que és l'última hora de la setmana. Doncs jo ja sé que aquella hora està més o menys perduda. Llavors faig una estratègia que se'n diu falsa opció d'alternatives, la qual és dir-los als nanos, per exemple, noies, m'interessa molt la vostra opinió perquè vull saber exactament com fer bé aquesta classe, llavors els divendres he vist que hi ha aquest horari una mica difícil. Què us semblaria si en aquesta hora miréssim una pel·li després dels 20 minuts de classe? Tu saps que et diran que sí, i tu vols que sí. Per tant, ells creuen que triguen i tu te'n surts amb la teva. No et passis amb la quantitat de deures que els hi poses als nanos o les quantitat d'activitats que hi ha. Pensa que tot això ho hauràs d'acabar corregint tu. Com més feines tu poses, més temps t'implicarà tu de corregir. Què vull dir amb això? Els exàmens no haurien de ser d'escriure molt. Sempre ha d'haver-hi una pregunta o dos d'escriure, però penseu que com més complicat és l'examen, més complicat serà per vosaltres corregir-ho. Un altre consell que us puc donar en relació a això és que abans de fer l'examen feu el solucionari, és a dir, penseu l'examen i després feu el solucionari. Per què? Detectaràs errors potser enunciats. 2. Sabràs si allò es podrà corregir o no. I 3, tindràs una pauta que després li podràs ensenyar als alumnes en projecte i dir, mira, jo he corregit això 0,5, això 0,25 i això 0,10. No han de veure que t'afecta. Tots tenim sentiments, tots tenim problemes de fora de l'escola, de dins l'escola, i ells han de veure que si veus, per exemple, que tots t'estan parlant molt i t'estan parlant alhora i t'estàs agobiant i ningú et fa cas, més que un crit, la millor forma és cridar-los atenció d'alguna manera. En el meu cas és, per un exemple, vaig tindre una alumna que estàvem fent una activitat en grup i estava tenint un llenguatge molt groller, com amb insults i això, però de la seva forma de parlar. Llavors jo li vaig agafar i li vaig dir, escolta, hi ha el logo per aquí? I em diu, quin logo? No, el logo? Dic, sí, de Telecinco, això és Telecinco? Ja, sembla mujeres, hombres i viceversa, això, hombre, ¿esto qué es? Clar, és una broma, però al mateix temps li estàs cridant l'atenció. Tu ja saps a qui fer-li això, no li facis això a algú que té problemes de gestió de la ira. ¡Que me des 10 euros, coño! ¡No te voy a dar 10 euros! ¡Que me des 10 euros ya! ¡Que me des 10 euros! Perquè probablement et tirarà un llibre a sobre. Només amb aquells alumnes que connectes o que saps que s'ho prendran bé i ho entendran. Perquè quan fas alguna cosa fora de la lògica o fora de la normalitat, els nanos escolten. Si tu et confrontes amb ells, ells es confrontaran amb tu. Tenim un altre tipus d'alumnat, no és com fa uns anys. No tinguis por a dir que no saps alguna cosa. La humilitat en un professor és importantíssima. No ho sabem tot, i és molt important que els nanos sàpiguen que no ho sabem tot. Si algun alumne et ve i tu el menteixes dient que alguna és d'una manera i no és d'aquella i se n'entere, hauràs perdut la confiança que té amb tu. I no sols això, sinó que també és una oportunitat. Amb aquells alumnes que hi ha altes capacitats, els hi va molt bé, per exemple, reptes setmanals o mensuals en relació a un tema. Dir-los, mira, ha sortit aquest tema, aquell que em trobi la informació sobre això i m'ho presenti d'aquesta manera, li sumaré uns punts d'actitud. Els nanos d'altes capacitats, encantadíssims, i els nanos que no ho entenen, potser ho buscaran i potser se la jugaran pels punts aquests d'actitud. També és molt important el reforç positiu. El malote de classe que suda d'estudiar i això s'està acostumat a que li diguin tot negatiu. Si tu li dius algo positiu i reforces les poques coses que fa positivament, doncs et veurà d'una altra manera i
generar un vincle cap a tu doncs, diferent amb aquells professors que sempre els estan cridant. Jo, per exemple, hi ha un alumne que vaig tenir que li vaig dir, sisplau, porta l'agenda. It was at this moment that he knew. He fucked up. I clar, ella esperava que li ficaria una nota negativa i la nota va ser positiva. No només es treballa el contingut, intenta també treballar les competències. Desaprofitem moltes oportunitats quan no treballem per competències i només treballem per a que els alumnes facin un examen. Les competències et serveixen a tu per avaluar coses com, no sé, el rendiment que té digital un alumne o com fer una carta de presentació o com fer un text argumentatiu o elements que tu pots posar en una rúbrica. Ja explicaré més endavant què és una rúbrica. Per a més informació sobre això, us deixo enllaços aquí sota, però hi ha una eina imprescindible que és Corrubrics, que us permetrà avaluar de forma ràpida, dinàmica, totes les rúbriques que feu amb els alumnes. Els alumnes poden omplir-ho amb un formulari de Google Drive i tu ja tens la nota que t'arriba automàticament. A l'hora de fer una rúbrica, sobretot, 3 consells bàsics. El primer, els criteris com més concrets siguin millors. Intenteu que tot el que us fiqui a la rúbrica sigui com a màxim avaluable objectivament possible. Això vol dir, per exemple, mira, les faltes d'ortografia, doncs 5 faltes d'ortografia és aquest nivell, 6 faltes d'ortografia aquest altre. Com ha de ser la presentació, doncs si ha de ser en Times New Roman, amb Arial, el que sigui. Fes-la intel·ligible, fes-la que els nanos puguin entendre què vol dir allò, no sols perquè pots permetre la coavaluació, sinó perquè al mateix temps ells han d'entendre com se'ls avalua allò. I fes-la tu. Sí que és cert que hi ha un munt de rúbriques online disponibles, però moltes d'elles deixen molt que desitjar i al mateix temps la rúbrica és una oportunitat per tu per portar els alumnes cap a on vols anar. I finalment, no imposis la teva manera de fer als teus companys més veterans. Jo he treballat amb gent extraordinària que portava anys fent classes. I clar, tu entres amb unes idees diferents, amb una percepció diferent del que és la docència, amb una percepció diferent de què són els adolescents d'ara, i això és una oportunitat, però sobretot intenta entendre que les competències digitals o la manera de fer d'un profe que porta molts anys és molt diferent a la teva. Jo a vegades ho veig com que nosaltres sortim de la universitat doncs ballant música màquina i ells ja estan ballant un altre tipus de ball. Adapta't a ells, intenta aprendre d'ells. I fins aquí els 10 consells. Si voleu més detalls sobre cadascun d'ells, no sols faré més vídeos, sinó que a la caixeta de descripció hi ha com un enllaç que he fet jo amb tota la informació millor explicada. Res més, ho deixem aquí. Sobretot entengueu que aquesta feina és apassionant. Recordeu-los als alumnes que vosaltres teniu l'opció d'haver triat una feina que us agrade i que us paguen per explicar contes, per explicar històries i per ensenyar. I res més, intenteu aprofitar-ho al màxim, intenteu aprendre i sobretot entengueu que ensenyar és què vol dir aprendre de tu, dels alumnes, del centre i del lloc on vius. Així que res més, ens veiem a classe.